L'Ajuntament t'informa. Un llibre, sudokus i l'entrepà. Ja estic equipat. Què és tot això, Òscar? Coses per passar l'estona. He d'anar a l'Ajuntament a sol·licitar un canvi de domicili, però diuen que és molt lent i hi ha cues... T'han informat malament. Per fer tràmits complexos com aquest, cal demanar una cita prèvia i t'atendran molt àgilment. Sense cues? Sense cues. Només has de demanar la cita al 010, al portal de tràmits o als quioscos d'informació. Ah, doncs aleshores me'n vaig a veure el partit de bàsquet del meu nebot i així aprofito l'entrepà. I els sudokus també, que juguen molt malament. Ajuntament de Barcelona.